un nen no té les eines per prendre una decisió en el seu comportament, en la interacció amb tecnologia, de manera conscient. Per què? Perquè no té les funcions executives formades. Llavors, el control inhibitori és la capacitat d'autocontrol, quan tu no has de fer alguna cosa, que no ho facis encara que tu vulguis fer-ho. Llavors, els nens no estan en situació i en capacitat de prendre decisions. Després, en el món analògic no hi ha cap estímul que tingui la velocitat que hi ha al món tecnològic i al món digital. La velocitat d'estímuls, de vídeos que hi ha a TikTok, que t'estàs segregant dopamina constantment, això no existeix al món analògic. Llavors, si tu estàs donant aquest aliment a uns nens a unes certes edats, el rebuig d'estímuls analògics serà directe. Els videojocs estan desenvolupats per crear addicció, perquè la gent no surti d'allà. I a part, les conseqüències són desenvolupament lingüístic molt pobre, capacitat atencional, és que ho veus en la mirada dels petits, ho veus amb psicomotricitat, ho veus amb expressió artística i hi ha uns dèficits d'atenció brutals. Per què? Perquè no hi ha aquesta capacitat d'estar amb una mateixa tasca molta estona.